és una droga? Es calcula que el 2023 316 milions de persones van consumir drogues il·legalitzades. Estrictament, una droga és una substància psicoactiva que actua sobre el sistema nerviós central i, per tant, pot modificar-ne algunes funcions, com la conducta, l'estat d'ànim o la percepció. Agafant-nos aquesta definició, serien drogues tant la cocaïna com la cafeïna, com els psicofàrmacs, uns medicaments que s'utilitzen per tractar problemes de salut mental, com ara les benzodiazepines. Però la realitat és que en l'imaginari col·lectiu les drogues són només certes substàncies psicoactives il·legalitzades. És curiós que fins i tot ens costi pensar en l'alcohol i el tabac com a drogues, quan realment són dues de les que més danys provoquen. I què fa que una substància psicoactiva es consideri una droga? Doncs, per exemple, la potencialitat de desenvolupar dependència, és a dir, que ens pugui enganxar. Aquesta, juntament amb altres requisits, pot fer que els organismes nacionals i internacionals la classifiquin com a tal. Així, els conceptes queden una mica difosos i en el cas de termes com psicotròpic no hi ha consens sobre la definició exacta. El que està clar és que, segons l'àmbit en què ens movem, trobarem diferents maneres d'utilitzar i definir els termes. Però en una cosa estarem d'acord. Segurament ningú dirà «avui m'he drogat» per dir que s'ha pres un cafè al matí.